Entrem a l'espai de Pau Font, comunicador i formador tecnològic, professor de videojocs, apps i director del sector d'audiovisuals de formació professional de Jesuïtes Educació. El podeu seguir a Twitter com @pau_font. Què tal, Pau? Molt bon dia. Molt bon dia. Després de vicissituds diverses, ens retrobem amb Pau Font, aquí al matí a Ràdio 4. I avui què ens explicaràs, Pau? Doncs mira, com bé sabeu, YouTube és un negoci que mou molts milions de dòlars, tant pels senyors de Google, que són els propietaris, com per molts usuaris que s'aventuren a aquella vida de fer de youtuber, que tothom ho vol ser, però pocs s'hi guanyen la vida, diguéssim. Fins ara el tema era que els youtubers, tothom que penjava un vídeo, podia, diguéssim, configurar que aquell vídeo generés ingressos. Per pocs que fossin, tu podies, hi ha una opció dins del, hi ha un panell d'usuari, els senyors que tenim YouTube, dins hi ha els vídeos, hi ha un tot de configuracions, perquè ho diguem ràpid, i una és que aquest vídeo tingui anuncis i pugui generar ingressos, val? Això era així. Què passa? Que al final hi ha gent que té vídeos que no tenen gens de visites o molt poques i tenen anuncis. Això és molt molest, diguéssim, en general, i YouTube cada vegada està restringint més el fet que puguis guanyar diners. Exigeix més. Sí. Fins ara, l'últim pas que van fer és que no podies generar ingressos pels teus vídeos si no tenies 10.000 visites. Que ja són unes quantes. Si penges un vídeo que no interessa a ningú, no arribes a 10.000 visites. Segur que no. No és molt, però, vaja, ja filtraves, filtraves. Doncs a partir d'allà, i de forma provisional, però definitivament a partir del 20 de febrer, o sigui, hi ha tots els canals de YouTube que no tinguin més de 1.000 subscriptors i més de 4.000 hores de visionats dels últims 12 mesos, o sigui, repeteixo, 1.000 subscriptors, que són 1.000 persones que diguin subscriure'm a aquest canal, i tinguis un total de 4.000 hores de que els teus vídeos estiguin visionats els últims 12 mesos. És molt, És molt. 4.000 hores, sumant tots els vídeos que tens al teu canal, doncs que siguin... que tinguis 4.000 hores de visionats. Si no, no podràs guanyar ni un euro pels teus vídeos. Bé, això és un filtre molt més bèstia que el que teníem fins ara, no? Hi ha molta gent que potser ingressava petites quantitats, però bé, diguéssim, per anar vivint, no? Doncs ara... Un complement, no? Un complement, o sí, petits canals, no sé quin grau d'afectació, no ho ha dit YouTube, suposarà això, però jo crec que hi ha bastanta gent que està amb un... Netejar una mica, diguéssim. Amb un llindar mig, sí. De fet, tot això ve perquè cada vegada, clar, YouTube és més gran, hi ha més vídeos, ja ho sabeu, això no us ho descobreixo, i la gestió de tot això cada vegada és més alta. I per tant, per ell suposo que els costos de pagar 10 euros a una persona perquè ha tingut uns ingressos d'un vídeo, doncs al final són transaccions, són gent pendent. Doncs mira, escolta, fins que no tinguis 1.000 subscriptors i 4.000 hores de vídeos visionats, no cal ni que ens truquis, diguéssim, Llavors, també, exacte, hi ha un programa, diguéssim, una manera de fer els diners a YouTube, és el YouTuber Partner Program, diguéssim. O sigui, ara YouTube no et paga tu directament, hi ha una gent que ho gestiona, perquè ens entenguem ràpid, i per tant, un intermediari. Sí, exacte. Per accedir, hi ha unes agències, diguéssim, i per accedir-hi necessites aquest requisit. O sigui, han pujat molt el requisit per poder guanyar diners. En fi, suposo que algú deu estar maleint YouTube, però bé, és el problema també d'aquests serveis gratuïts, massius, que fan el que volen. De fet, sempre ho diem i ningú s'alarma molt, però tots aquests serveis gratuïts un dia poden desaparèixer, no? I per tant, i no pots reclamar, perquè quan dius acepto, al principi diu, si mai tanquem, no et passarà res. Mira, fa poc vam tenir un episodi a la feina de que vam estar un dia sense Google, sense Drive, sense res. Sense res. És un problema greu. O sigui, que tens molts treballadors que tenen documents allà penjats, que tenen els calendaris, que tenen el correu, vull dir, va ser un problema, Va ser un problema gros. Vam fer coses analògiques que feia dies que teníem aparcades, però, ostres, realment pot deixar en jaque una institució, o una empresa, o el que sigui. Un dia per això, no? Sí, però esclar, és molta gent,
Vull dir que no... Ho diu amb cara d'espant, el Pau, No, esclar. És que, bueno, en aquest cas, doncs, a les classes molts les fem amb eines informàtiques que tenim penjades por ahí, Moodle, de més, i no vam poder-ho fer. Vam tenir que inventar i fer titelles aquell dia, no? Per tant, en fi, als alumnes els hi va agradar. Vinga, anem a una altra cosa. Ja fa temps que ho anem comentant, però aquest 2018 diuen que serà el primer any en què el decreixement de l'ús del correu electrònic serà més notable. De fet, hi ha gent que diu desapareixerà el correu electrònic. Això hi ha gent que ho diu, Que desapareixerà el correu electrònic? Bueno, és que jo us ho he explicat una vegada, La gent jove el fa servir perquè l'obliguem nosaltres, però no el veuen útil. I jo, que sóc una mica estrany per l'edat que tinc, també ho començo a pensar. O sigui... Tu que vas connectant amb aquesta generació sempre, amb algunes de les... Bueno, no vull dir això, que seria molt pretensiós, perquè soc gran, però hi ha coses... Tens la ment prou oberta com per entendre per què ho diuen, no? Hi ha coses que no estic d'acord amb ells. He de dir, escolta, això és no sé. Hi ha coses que no les entenc i no, que va, no em vull fer el jove. Però sí que hi ha coses que reflexiono, per què no els agrada, no? I com que estic analitzant constantment coses d'aquestes, que és el meu camp, al final hi ha coses que m'acaben convencent. Per exemple, el correu electrònic va sorgir en el seu moment, ja fa molts anys, i va ser un pas que pels que veníem de les màquines d'escriure o de la carta, doncs, ostres, un gran avenç. És a dir, podem fer electrònicament, diguéssim, amb una pantalla que es pot esborrar, que es pot modificar, que es pot desar, que es pot adjuntar arxius, que es pot... Era una passada, vull dir, tant la gent que ho heu viscut com els que no, podeu imaginar que el salt va ser brutal. No va ser d'un dia per l'altre, però realment, quan vam veure el correu electrònic per primera vegada o els primers anys que el fèiem servir, dèiem, això és increïble. O sigui, puc enviar un missatge a la vegada a diverses persones. No he d'escriure 10 cartes i enviar-les. Puc desar els documents que he enviat, en fi, tots els avantatges que té un correu electrònic, no? I això durant molts anys ha servit. El problema és que la comunicació avui en dia ja no és tan elaborada com la fèiem abans. Llavors, molts correus electrònics escrits per gent per sobre dels 45 anys, diguéssim, per posar una edat, són cartes en format pantalla, o sigui, benvolguts, avui, tal, no sé què, i es fan 7 paràgrafs. Això, avui en dia, la gent ja no s'ho llegeix, ni joves ni grans. Llavors, els joves què fan? Han nascut amb la missatgeria instantània, o sigui, dir coses molt curtes i molt ràpides, no? I, de fet, ja ho veieu, quan una persona jove escriu un WhatsApp, a part que ho fa més ràpid que nosaltres, amb els 2 dits i les 2 mans, el que sigui, escriu frases curtes i fa enter. O sigui, no fa un paràgraf llarg. Diu, hola, pum, estem aquí, pum. Amb els 2 dits ho fan. Amb els 2 dits ho fan, sí, això sí. No passa res, ho podeu fer amunt també. Hi ha gent que amunt som ràpids, també. Però sí, no, el meu problema és que jo tinc els dits molt grossos i amb els 2 dits no veig res. Vull dir, en fi. Però un mail, m'estàs llavors, què passa? Certament, hi ha poques ocasions a la nostra vida professional en què necessitem escriure molta parrafada per mail. O sigui, i, siguem sincers, no llegim els correus llargs. No ho fem. Molt poca gent. Tu sí, Ramon, perquè ets un tio aplicat, però la gent no ho fa. Llegeix el primeres 2-3 línies i després s'ho salta. Per tant, ells, de veritat, ho sé perquè tinc alumnes de 20 anys, o sigui, el fan servir perquè els hi fem fer, però aquell mail llarg, que després et tornen en subratllat el que preguntaves i en vermell i et diuen... Això és d'una altra època, Els alumnes no envien mails amb res subratllat. No ho sé. De fet, els que faran segmenten més, diguéssim. Un mail per cada cosa i no fan 5 paràgrafs. Ells consideren, jo no dic que estigui malament tenir correu electrònic, però aquesta generació que puja, quan ells manin, l'aboliran, diguéssim, no? Bé, en fi, llavors hi ha alternatives, que és el que us volia explicar, per no espantar-vos, perquè jo no crec que desaparegui, però si més no, a l'ús crec que cada vegada canviarà molt. De fet, ja està canviant, no l'utilitzem tant com fa 15 anys, és així, vull dir, sí que el tenim cada dia obert, però no fem tantes parrafades i tantes coses. En fi, ara, per exemple, abans adjuntàvem molts documents i ara els compartim, els tenim a un altre lloc, per tant ja no els adjuntem. Anem variant una mica el què, no? Ara bé, hi ha coses que... Aquests actes de la reunió, no? Benvolguts companys, recordo el que hem parlat avui. Clar, les actes... Bueno, és que la gent no les llegeix, les actes. És que jo ho tinc comprovat, però, en fi... No llegim. No llegim, i m'hi incloc, exacte. Aquell mòbil que t'arriba allò i dius, uf... Clar, perquè és reunits, tal, tot això... Us recordo el que hem parlat aquest matí. No, sí que està bé, és fet 3 línies dels 3 acords. La resta, qui estava a la reunió, servirà per d'aquí 10 anys mirar-ho per qui érem, però en el fons, lo important és saber què hem de fer per fer aquella reunió. Acords, no?
o accions a fer. Bueno, en fi, no us donaré menys classes de reunions. reunir-nos i més accionaris. Ui, la reunió nit seria un tema per un altre dia, Passa que no és tecnològic, també tinc tema. En fi, el que vull explicar-vos és una cosa. Hi ha sistemes que, diguéssim, intenten facilitar o suplir la comunicació entre grups. Professionalment hi ha moltes aplicacions i plataformes, no us puc explicar ni la meitat, però n'hi ha una que jo vaig fer servir fa molt de temps i que ara està ressorgint molt, que he dit, mira, potser no estava tan equivocat perquè la vaig fer servir, la vaig deixar i ara hi torno, que és Slack. Slack, S-L-A-C-K, Slack. L'Slack és una barreja entre WhatsApp i correu electrònic. És per mòbil, hi ha aplicació de l'ordinador, també via navegador, totes les plataformes que vulgueu, i molt ben fet, un look molt xulo, i permet fer missatgeries a partir de temes. O sigui, com us diria, el millor és que us ho mireu perquè és gratuït i els el baixeu, però va a partir de temes, o sigui, moltes de les missatgeries o dels sistemes de comunicació estan basats en grups de persones. O sigui, al WhatsApp tens un grup de persones i a partir d'aquí parles de tot en aquell grup. A l'Slack està plantejat un tema i allà dins inclous les persones que els interessa aquell tema. Pot ser un grup natural, també tu pots fer el grup que vulguis, però, per exemple, no ho sé, imagina que ho féssim aquí tu i jo, Tu aquí a la ràdio tens l'Slack i tens diversos temes, no? N'hi ha un que és la meva secció. I en aquella secció estem tu, jo i 2 persones més de la redacció, vale? L'Àngel, tu hi podries ser, no? Sí, mai ser, no. No, diu que no. Jo ara vull estar més grups. No, però doncs, per exemple, no? Aquí ho hem fet, i suposo que també al centre ho feu, que és a dir, per exemple, hi ha unes eleccions i per tant hi ha un programa especial. Llavors es fa un grup específicament i s'entra tothom per aquell dia actuar a través d'aquell grup. Tothom surt. Correcte. Perquè ens entenguem, potser m'explicaré millor, es fan grups per hashtags. Sí. No tant per grups naturals humans. No. O sigui, en el moment que s'acaba aquella cosa, aquell grup pot morir tranquil·lament. Aniversari del papet, no? I llavors ajuntes tots els amics del papet. Sí, en el no, WhatsApp ho fem de certa manera. Aquí l'Slack ja es planteja així. Ja està fet per això. Sí. I llavors permet adjuntar arxius... Bueno, és molt complet, Clar, llavors hi ha aquella gent que només específicament hi parles amb allò, però tampoc no hi parlaries amb res més, diguéssim. Per tant, aquí ja està específicament... És el problema que veig, que fas un grup de la família i tu has de menjar tot. L'aniversari i també totes les opinions... Això la família en general ja ho té, però digitalment tu has de menjar també. Dius al final, escolta'm, i per què no, si us interessa, jo què sé, el futbol... Cosí que fa allò molt llarg... Aquests cosins que us interessa el futbol i a mi no, feu un tema a part i parleu d'això. En canvi, quan fem l'aniversari de la iaia, estiguem-hi tots. Clar, no, en aquest cas fem un grup familiar i ens ho mengem tot. Doncs aquí és com per temes, Molt més àgil. En fi, doncs jo em pensava, no sé per què, fa temps que no es faria servir massa, i doncs sí, escolta, ara està funcionant Slack, proveu, si no us agrada, doncs avall, tu. Anem a una altra cosa, vinga. Val, doncs ara tocaré un tema una mica seriós, no per baixar el to d'avui, però sí que també cal veure aquelles parts de la tecnologia que no són tan bones pels humans com això que explicava, no? Hi ha un fenomen que es diu FOMO. FOMO, F-O-M-O, FOMO, que traduït a l'anglès, o les sigles en anglès, són Fear of Missing Out. Això vol dir por de quedar-te fora. Fear of Missing Out. Fear of Missing Out. O de perdre el que passa, seria la traducció. Aquest síndrome està cada vegada més estès i és el simple fet de no poder deixar en cap moment d'estar pendent de les xarxes socials o eines de comunicació del que està fent l'altra gent. Això, a veure, no parlem de estic pendent del mòbil, no. Estem parlant d'una malaltia, que potser alguns ha fet alguna vegada a nivell de parella. Ens ho hem de fer mirar i ho hem de millorar, perquè crec que ens n'hem anat... I que sempre et sembla que ho estan més els altres que tu, diguéssim. Sí, se'ns ha anat una mica a les mans, jo crec, Aquí anem a un tema patològic, ja, no? Això és un tema patològic, mèdic, doncs gent que realment té molts problemes i que, diguéssim, no pot deixar de fer-ho. O sigui, diguéssim, digue-li una addicció o una malaltia d'aquest tipus és... No puc parar de fer-ho. Nosaltres ho fem, però podem parar. Hi ha gent doncs, que no dorm o el que sigui. No? Llavors com tenir mono, diguéssim. Sí, exacte, però estàs enganxat, diguéssim, perquè no pots controlar el fet de deixar-ho estar. Perden el wifi i la connexió seria un drama vital. Clar, nosaltres, no sé, també estem pendents, però si tenim una reunió de 2 hores som capaços de pagar-lo i no ens passa res. Podem patir una mica, però no ens passa res. Aquesta gent no pot fer-ho.
això comporta problemes socials, familiars, relacionals... El restaurant i... A tot arreu, I per tant, de fet, això, segons un organisme que és el AM Health Science Center College of Medicine de Texas, als Estats Units, doncs diu que hi ha un 13% de la població americana està patint aquesta malaltia, un 13%, diuen aquesta gent, Llavors, esclar, estar informat és bo, però molts de nosaltres realment tenim un grau de distracció molt fort. De fet, jo em passa a vegades, ho dic i segurament no agradarà, però també és veritat que estem molt pendents dels mòbils, és veritat, m'incloc jo i tothom i tal, però també hem de millorar una mica la nostra capacitat de seducció d'oratòria. O sigui, perquè que no sigui que som molt avorrits que els altres miren la pantalla. Bueno, jo perquè dono classes d'això, no? Però a vegades hi ha gent que no té massa contingut a dir i si quedes amb ell o amb ella o estàs en un grup, dius que realment és avorrit, no? I de seguida la distracció que tenim ara és la pantalla. No estic justificant que ho fem, però certament jo crec que estem reduint la nostra capacitat d'oratòria. O sigui, quedar per fer un cafè amb gent, sense més que per això, per parlar, la conversa, parlem molt, però la conversa està en desús, crec jo, i estem perdent habilitats i capacitats, crec jo, De fet, s'està dient, això és molt greu el que diré ara, s'està dient que d'aquí uns anys, avui estic tremendista, d'aquí uns anys la gent no sabrà escriure perquè amb els missatges de veu que estem fent, això ho diu, jo no ho afirmo, però certament l'ús que en fa la gent jove de l'escriure és molt menor cada vegada. Llavors fan missatges de veu, per tant, al final n'hi haurà un que sabrà escriure com fa 600 anys, no? L'escrivà, i aquell serà el que farà els missatges, no? Per tant, no sé com anirà, però en fi, hem de vigilar. Pot ser que al nostre voltant hi hagi gent amb aquesta malaltia, podria ser, no està encara molt conegut, molt d'allò, i suposo que aniran sortint malalties d'aquestes, no? En tot cas, mirem de parlar a les persones a la cara i no a través d'una pantalla. Que més això sempre. Sí, la llum segur que no ens va bé al final, Vinga, una altra cosa. Bé, doncs, així per acabar faré com una mica de ràfaga de coses de WhatsApp, notícies que hi ha de WhatsApp. Vinculades a WhatsApp. Sí, oficials, no diguéssim, coses que he trobat per la xarxa que explica no sé qui. D'entrada, està la companyia... Clar, hi ha un tema. Les grans companyies que creen serveis, a mi em sorprèn, moltes vegades, que allò que facturen milions i milions i que tenen molts treballadors, triguen molt a incorporar coses que els humans de seguida veiem que falten. No sé. Aquesta és bona. Hòstia, per què no posen un botó no sé què, al Facebook? O per què no pots no sé què, no? Aquestes coses que diem als usuaris, que ens queixem de seguida, quan ho veus, dius, escolta, com és que no pots fer això, no? Esborrar un missatge de WhatsApp. Sí. Que no es podia, ara sí, tens uns segons, no sé què. El tema de les bateries, no? Perquè carregar... Això s'ho inventen. O sigui, tu pots fer-ho, si vols. Vull dir, o al Twitter mateix, no? També, hosti... Doncs tot això, no sé si per què no ho fan al principi, perquè, a més, són empreses que tenen grans departaments de recerca, d'investigació, fan grans tests dels productes, i no hi ha cap humà que ho provi, que els digui, escolta, aquí caldria una opció que fes tal, no? En fi, doncs, WhatsApp sembla que ara està estudiant una cosa que és detectar quins missatges són en cadena. Que dius, home, doncs això ho podíeu haver mirat. Esclar, perquè això ja venim dels SMS. Vull dir, no és un invent d'ara. Vull dir que en cadena vull dir spam d'aquest, missatges brossa, envia tantes persones, o no sé què, o de propaganda, o el que sigui, no? Doncs ara sembla que farà un sistema per detectar i tal, no sé què, i ens ho traurà. Bé, gràcies, però de moment estem ja totalment saturats d'aquestes coses, no? També WhatsApp també està ha presentat el WhatsApp Business. WhatsApp Business. Clar, és que també dius, com pot ser que no ho haguéssiu fet abans, bueno, doncs per pimes, no? Per tal de poder atendre millor i més ràpid els seus clients per aquest canal. Hi ha moltes empreses que ja ho sabeu que tenen un telèfon de WhatsApp per poder-t'hi dirigir, no? Doncs, no sé, per què heu trigat tant a fer-ho? No ho veig tan complicat. Ja hi ha serveis de WhatsApp Pro i de més, no? De fet, vosaltres segur que esteu en alguna llista o en algun canal que us rebeu missatges de WhatsApp que no podeu contestar, diguéssim, que són
que són unidireccionals, que els envia un grup, un agent, un organisme, i tu no pots respondre a aquell telèfon, és unidireccional. De fet, això seria molt útil a les escoles, també. Jo sempre ho comento allà on vaig, escoles, perquè... Per evitar que... Sí, perquè, clar, és un drama, els grups de pares de les escoles i els mestres no hi són, perquè només els hi faltaria això, però en el fons la informació la tenen els mestres, els pares no. Llavors hi ha desinformació. Pel meu gust hi ha desinformació greu en els grups de WhatsApp de col·lectius tipus pares d'escola. Bé, doncs, feu de manera que el mestre o qui sigui pugui fer un WhatsApp a tothom i que ningú pugui contestar. Punt, ja està. No té més, no? Això es fa amb SMS, però ja fa molts anys. Però anem tard, diu el WhatsApp i som tots, doncs fem-ho, no? Vull dir, les escoles són... Els únics SMS que reps els pares són de les escoles. Avui en dia jo no rebo més SMS que el de l'escola dels meus fills, quan un dia el que sigui, algun avís, alguna cosa. Sí, o els de seguretat, no? D'algun... Allò que t'enviarem per tal, el codi aquest SMS. Sí. I l'última cosa que us vull comentar, per si us pot ser útil, és que, suposo que ho sabeu, però el WhatsApp es pot fer servir des de l'ordinador. Això no sé si s'estila. Sí, és molt útil. Penseu que si aneu a WhatsApp web, de fet poseu web.whatsapp.com, poseu WhatsApp des de l'ordinador, o des de l'ordinador, o from PC, o que vulgueu, amb aquesta web, al navegador, podeu veure el WhatsApp vostre amb els vostres xats i en gran i escriure amb teclat. Allò bé, no? Sí, per poder-hi accedir veureu que quan la primera vegada que entreu us demana que escanegeu un codi QR. I això ho podeu fer amb la mateixa aplicació nativa de WhatsApp que teniu al mòbil, hi ha una opció, busqueu-la, que és escanejar codi QR, que dius, i això per què servirà? Doncs mira, serveix per posar-lo a la pantalla del teu ordinador, i llavors es connecten, es troben, i a partir d'aquí el que escrius a la pantalleta mòbil o el que escrius a la pantalleta de l'ordinador estan sincronitzats al moment. A veure, quan te'n vas d'allà, ha d'estar a la mateixa xarxa wifi, els dos aparells, quan te'n vas d'allà es tanca i has de tornar-ho a fer el proper dia, Però va molt bé si heu d'estar moltes hores amb WhatsApp responent coses, ja no us dic, la gent d'empreses que teniu, que heu de respondre per aquesta via, i el teclat sempre és més agraït, el teclat teclat físic de tota la vida de l'ordinador. És un perill perquè pots escriure parrafades molt grans, més llarg, per cagar amb els dits. Diríem el tipus mail, ja. Llavors. Exacte, llavors compte, però vaja, que et permet adjuntar una foto, per exemple. Això em serveix a mi moltes vegades quan m'envien aquests grups o gent que t'envia 25 fotos seguides, que has de fer que carreguin totes i anar-les desant una per una. I borrant després, sí, segons el gustos, sí. Per l'ordinador les veus molt més grans, i llavors te les mires... Guanyen en qualitat. No és que guanyin, però les tens a mà. Guardar com, pum, desar, pum, ràpid, saps? En canvi, l'altra manera és de posar-les al mòbil, passar-les per mail, etc. En fi, coses útils que expliquem. Perfecte, doncs, i avui moltíssimes. Pau Font, moltíssimes gràcies. Vinga, vagi bé. Pau Font ens ha acompanyat en aquest espai, el comunicador i formador tecnològic, professor de videojocs, apps i director del sector d'audiovisuals de formació professional de Jesuïtes Educació. @ a Twitter, Pau-Font.